Toni Triay Castro, 41 anys, de Ciutadella. Ell és de professió quiromassagista. Es presenta com a candidat en el Senat per Recortes Cero. Pertany a Unificació Comunista d'Espanya. Quin és l'objectiu principal de Recortes Cero? Bueno, primer de tot, Recortes Cero és una organització cultural, política i social, i que tenim com a programa principal la redistribució de la riquesa. Per donar el terme, tenim, no, per exemple, la classe treballadora, que no hi hagi cap sou per baix de 1.000 euros, també una tributació progressiva que és, en teoria hi és, però la pràctica no es fa. Per exemple, si les grans fortunes paguin fins a 50% dels seus beneficis. I, per exemple, també blindar les pensions a la Constitució com a dret fonamental. Sí. En quin partit pactaria si un dia arribassin al Senat? Vale. Jo diria que els partits més pròxims a les nostres ideologies poden ser Actua, Podemos, més la banda d'Esquerra Unida que de Podemos, però bueno, ara que són Unidos Podemos, pues, tal. Sempre hi ha forces més progressives que altres dins un partit, no? Però, per exemple, el PSOE hi ha forces molt, un poc antigues o més, més dretes que d'esquerra, però no sé, algun jo el PSOE, depèn, però preferiblement Actua i Podemos, Unidos, l'Esquerra Unida. Quina posició té en relació amb el tema de la independència de Catalunya i també a l'ús de la llengua catalana a Menorca? Vale. En quant a la independència de Catalunya, nosaltres som partidaris de la lliure unificació dels pobles i nacionalitats d'Espanya. Què passa? Que no estem en contra, estem a favor de del poder d'autodeterminació dels pobles. Però, clar, se li ha d'informar bé a la població, perquè si no té les armes de que quins efectes podria repercutir una independència a lo bruto, com diguéssim, entre cometes, pues és molt perillós, perquè la gent només pensa en els avantatges però no pensa en els inconvenients. Mira el Brexit. El Brexit, tothom votava que sí, la gent votava que sí i ara es volen arrepentir, ara s'arrepenteixen que no volen el Brexit. I en quant al català a Catalunya, a Menorca, bueno, nosaltres parlem català i ho hauríem de fomentar, no imposar, però sí defensar.